en les formes com en el fons, el Partit dels Socialistes de Catalunya coincideix amb el plantejament que fan els sindicats. En primer lloc, per la necessitat de que hi hagi un gran acord polític perquè el govern de Catalunya, el president Mas, pugui anar a negociar a Madrid amb el govern Rajoy amb la màxima força possible des de la votació d'un document al Parlament de Catalunya amb àmplia majoria. Per tant, acord amb les formes, és a dir, acord en aquesta, en aquest ampli suport i acord també en els fons. En el fons, el Partit dels Socialistes de Catalunya assumeix el marc general de finançament que plantegen els sindicats, Comissions Obreres i Unió General de Treballadors. No podem continuar amb el frau fiscal que hi ha en aquests moments. És insuportable, és injust, deixa molta gent al camí i hi ha una poca gent que està visquent a costa de no pagar els impostos que ha de pagar. Per això creiem que s'ha de fer, doncs, aprofitant aquesta situació, un canvi a fons de els sistemes de recaptació d'impostos de l'Agència Catalana de Recaptació dels Impostos. De tal manera que no només agafem noves competències, sinó que exercim el nostre dret a l'autogovern de manera eficient i solidari amb els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Lo essencial és l'autonomia financera, lo essencial és la suficiència financera, la corresponsabilitat fiscal és un element que ha de transversalitzar el d'això, la solidaritat interterritorial és un element que no podem obviar, també des del punt de vista de les pròpies necessitats econòmiques de Catalunya, que també ens interessa que hi hagi un desenvolupament harmònic i equilibrat en el conjunt d'aquest mercat que també ens compra per entendre's a productes que realitzem aquí. Des d'aquest punt de vista, crec que hi ha elements de coincidència molt importants més enllà del nom. A nosaltres ens agradaria que tot aquest procés es fes amb un ampli consens, en generositat, però sobretot no cremant totes les energies amb la fase de debat a casa nostra, deixant energies per la negociació amb el govern de Madrid, que és realment on tindrem el punt més complex i més difícil. I és en aquest sentit, en el sentit que jo crec que l'important és la cosa, no és el nom, és en aquest sentit que crec que l'important és que el govern de Catalunya tingui un recolzament molt ampli de la societat catalana a l'hora d'anar a negociar, i ja tindrem temps, una vegada que conclogui la negociació, doncs, de veure quins són els resultats.